Som un territori ric en molts de productes. Jo crec que no hi ha altra zona en tota Catalunya que estigui tan rica i tan pròxima a mar i muntanya i tan pròxima a tot que poguéssim explotar tant de producte. Qui no ha vingut al Delta s'ha menjat un bon arròs, no? Ja pot ser des de llangostins, des d'escamarlans, des de galeres, des d'un arròs de Nortigues. El paisatge en el meu procés creatiu és la meva font d'inspiració, és el que menjo, el que veig, el que oloro, el que sento, no? I al final tot això el que ens aporta és quan arribes a la cuina i a l'hora de crear un menú de degustació, no? Dius, què vaig a fer? Jo crec que la gent, quan ve aquí a les Terres de l'Ebre i ens ve a visitar, jo crec que el que li encanta és la virginitat que té este territori, no? El no estar realment explotat. És a dir, vas al Delta de l'Ebre i te relajes. El temps passa molt espallat. Te'n vas als ports i disfrutes de l'aire, disfrutes de la muntanya, saps? Hi ha coses que les has de viure i no es poden explicar, no? I és poder vindre aquí, no? I disfrutar dels nostres paisatges.